Era un examen important per al Formentera i l'equip de Tito García San Juan se'n va sortir amb bona nota. Els visitants dominaren l'AUD Eivissa durant dos terços d'un amistós que es va disputar sobre la gespa humida de Can Mises. 15 minuts després de l'inici de partit, Bruno Vinicius s'estrenava com a golejador amb un equip formenterer que perdia Nacho Quesada per lesió. Pues un choque con un jugador contrario, pues parece que ha tenido un problema en el hombro y bueno, pues ahora mismo está en el hospital haciendo pruebas, pero bueno, no pinta muy bien. El sabadellenc pateix una luxació de clavícula i no podrà debutar en Lliga almenys fins a la tercera jornada. Va ser la pitjor notícia pels roig i negres a un duel que encarrilava Joseba Garmendia al minut 72. El Vizcaí va rematar en tota la calma del món un servei de córner. Hay que manejar todas las facetas y hoy se ha demostrado que hemos manejado una faceta más como es la estrategia, que hemos hecho un gol, hemos generado peligro y bueno, pues la verdad que contento por lo visto hoy. Quan Tito García San Juan va donar descans als titulars, l'Eivissa es va desfermar. Sergio Cirio avisava amb una gran jugada personal que es va trobar amb el pal. David Gámez embocava després una falta que no va posar nerviós al Formentera, un conjunt que, segons David Porras, pot guanyar-se la permanència a segona B. Va ser un equipo que va a hacer una buena temporada seguro, ¿no? Porque vienen de mantener un bloque, una estructura que ya hizo una buena temporada el año pasado, con una idea muy clara y yo creo que tiene muy claros los conceptos. Un bon auguri per al Formentera de part d'un tècnic que ha entrenat tres temporades al grup tercer de la divisió de bronze. I la tempesta que va caure a Eivissa va impedir que jugués l'amistós de la penya esportiva. Així estava la gespa al municipal de Sa Creu a les 8 del vespre. En aquesta hora havia de començar un Sant Rafel Penya que hauria estat un bon test per mesurar l'estat de forma dels homes de Dani Mori. Sí.